L'Ajuntament de Camprodon va aprovar en sessió plenària del 31 de gener l'ordenança municipal reguladora de la seu electrònica. Aquesta entrarà en funcionament a les 0 hores i un segon del dia 1 de març del 2017 i serà accessible als ciutadans tots els dies de l'any durant les 24 hores del dia. Que en l'últim ple ordinari de l'Ajuntament es va aprovar la nova ordenança de seu electrònica. No? Bé, és una necessitat que tenia l'Ajuntament de Camprodon. Sí que és veritat que ja hi havia una ordenança anterior. El que hem fet ha sigut derogar aquesta ordenança i adequar-la a la llei vigent en tema d'administració i de seu electrònica. Amb quina idea? Amb la idea doncs, que finalment tinguem un Ajuntament que sigui accessible digital i electrònicament per tots els ciutadans. No? És una obligació que té qualsevol administració pública i en aquest cas l'Ajuntament de Camprodon doncs, posa tots els mitjans per tal que així sigui. Aprovant l'ordenança que ha de regular aquesta seu electrònica i implementant, ja s'està fent a dia d'avui, tot el que és un sistema nou de gestió de l'Ajuntament de Camprodon que ens ha de permetre, doncs, com repeteixo, que l'Ajuntament sigui accessible per tots i cadascun dels ciutadans d'una manera àgil i ràpida. Aquesta implementació d'aquest nou sistema de gestió ha començat a principis d'any i esperem que dintre el primer trimestre quedi finalitzada. Per tant, repeteixo, jo crec que és un pas també endavant d'obligat compliment, per un costat aprovació de l'ordenança de la seu electrònica lligat a una digitalització, diguem-ho així, del que és l'Ajuntament de Camprodon per tal que sigui tota la informació que genera l'Ajuntament sigui a l'abast d'una forma ràpida, immediata per tots els ciutadans.